aquesta recopilació de cançons eròtiques la vaig fer per casualitat. És a dir, no era el meu objectiu, ni m'havia plantejat. De nin sí que havia recopilat cançons, perquè ho havien fet molta gent de la meva generació. Jo recordo parlar d'aquest tema amb en Miquel Bausà, poeta, i me recordo que ell em deia una cosa que m'havia passat exactament igual a mi. Recollia cançons de son pare o de sa mare que cantaven o que li deien, les apuntava, pensava que tenia un tresor de cançons, jo ho havia fet també, són meus padrins, i tenia un bloc on apuntava una ortografia anàrquica, evidentment, no tenia ni idea d'ortografia, i el dia que vam descobrir que ja hi havia una altra persona que ho havia fet i ho havia fet més bé, que era el pare Ginard, mos n'aduem com una espècie de decepció, perquè dèiem, farem aquesta feina i ho cercarem i tal, però en el fons era perquè mos enamoràvem de la llengua i de l'expressivitat de l'idioma. Això era el que trobàvem en aquelles cançons que cantaven i que deien i que recitaven els nostres pares, els nostres padrins. És a dir, mos enamoràvem de l'expressivitat de l'idioma. Jo crec que això és el més guapo. I començàvem per aquí. Vàrem començar a estudiar llengua, a aprendre més, a estudiar, a aprendre llengua, a través d'aquestes petites cançons que recollíem, sense saber que algú ho estava fent d'una manera metòdica, d'una forma científica, d'una forma ben feta. Però ho fèiem per això, perquè ens enamoràvem de la llengua. Va arribar un punt en què, al començament dels anys 60, era molt jovenet, i començaven a entrar dins els cercles intel·lectuals de Mallorca, tenia coneixença i després una bona amistat amb en Josep Maria Llompart, amb en Carassió Vinyes, la seva dona, amb Jaume Vidal Alcover, amb Maria Aurelia Capmany, amb en Llorenç Moyà, amb Blai, tots sempre, del senyor Moll, no de Borja Moll, tots sempre se queixaven de que les cançons del pare Ginard era extraordinari, era riquíssim, era un tresor de la cultura antiga de Mallorca. Tant és així que a Mallorca haurà portat 3 grans peces de la cultura catalana. És les rondalles de mossèn Alcover, el diccionari d'Alcover Moll i el cançoner del pare Ginard. Són les 3 grans com puntes d'un iceberg enorme, 3 grans estrelles, diríem, de la nostra producció cultural pròpia. Però sempre aquella gent se queixava de que ningú havia recollit les cançons eròtiques, que és evident que en el pare Ginard no s'atrevien a dir-les-hi, probablement no s'atrevien perquè anava vestit de frare i també un frare segon que tampoc no se li deia en aquell temps. Altres recopiladors de cançons que també els van afegir, després els van passar en el pare Ginard, també havien estat gent d'església, capellans o seminaristes, o gent que tenia alguna relació amb, diríem, amb la moral repressiva, perquè per parlar de sexe públicament només se'n parlava per prohibir-lo. És a dir, no se'n parlava mai que no fos per prohibir-lo. No facis això no ho pots fer, això és un pecat, això és un perill, això tal. Només un dia de festa, un dia especial, un dia de gresca, després d'un sopar de matances, la gent havia begut una mica de vi, un dia per Sant Antoni, la gent s'amollava i cantaven cançons eròtiques i bé. I jo, una de les coses que més m'interessaven quan vaig escriure, o quan vaig recopilar aquest llibre i vaig fer un petit estudi inicial, allò que més m'interessava era, a través d'aquestes cançons, la gent, els joves, els al·lots i la gent jove, aprenia un altre model de sexualitat.
És a dir, el model normal, el model que li venia de l'Església, que li venia dels pares, de les famílies, era un model repressiu. Però un dia de festa, tot això quedava anul·lat i sortia un model d'una sexualitat lúdica, festiva, engrescadora, alegre, d'un sexe lúdic, una paraula. I aleshores això m'interessava perquè formava part aquestes cançons formaven part d'una educació sexual, és a dir, d'una mentalitat sobre el sexe molt diferent de la que normalment se transmetia a través de sermons o de les predicacions o de sermons familiars també, etc. I va ser així que sentia que la gent, el món intel·lectual, que jo m'hi volia ficar o que jo començava a ficar-m'hi i a fer-me amb aquella gent, s'encaixaven. Jo llavors, en aquell moment, feia de mestre i estava a Llubí, de mestre, era molt jove, i estava hostatjat a casa d'un matrimoni gran ja, ja els veia grans, tampoc no eren tant, i que no tenien fills i que m'acolliren fantàsticament bé. I jo me record que l'amo Antoni, l'amo de la casa, un dia me'n va dir un parell de cançons una mica verdoses, i vaig dir, és un promís, això vaig dir, això és el que no és, això és el que hem de cercar. I els vaig apuntar, però aventureren 6 o 7, només, 6 o 7. I em vaig demanar més, i em vaig cercar més, i a partir d'aquí vaig, a la bona de Déu, és a dir, va venir com a per casualitat. Hi vaig fer feina molt d'anys, 15 anys, hi vaig fer feina en la recerca d'aquests materials. Eren uns materials que havies d'anar a cercar-los i havies d'incitar la gent que te'ls digués. No te'ls deien fàcilment. Havien d'organitzar un petit sopar, una petita trobada. Generalment, i això era molt freqüent, és a dir, anava a un poble i havien de fer una trobada, però havien d'anar a una caseta de fora vila, perquè la gent no s'atrevia a fer-ho dins el poble. A vegades va arribar un moment que a mi va venir també moltes vegades, van fer moltes voltes junts per pobles diversos, en Nabel Cerdà, no sé si ho recordeu, Nabel fa ja temps que no és aquí, però Nabel va ser la fundadora d'un grup de música popular, Sitsom es deia, no? I ella feia una recerca de tonades i feia una recerca d'instruments antics, de com se podia fer música en coses molt simples, amb una canya i un bastó i una cuera i coses d'aquestes, i anaven junts, moltes vegades anaven a molt de llocs i anaven junts. Jo record a Sencelles, concretament, record aquesta imatge perquè ens vàrem haver de reunir una caseta de fora vila, però a més prepararen un sopar i el sopar el prepararen uns anglesos que vivien enmig del poble, però que van dur sopar. És a dir, que ell contribuïa tant que podien en aquesta cosa, però això sí, haurien de fer una mica de forma un poc misteriosa, un poc secreta. He de dir una cosa també, que quan la gent se mollava era una delícia. Llavors en sortien, només que en diguéssim 2 o 3, llavors ja en venien un carbull. I generalment les que més en sabien eren les dones. També s'ha de dir això. Les dones tenien una memòria, no és dir res nou això, que les dones han estat les grans depositàries de la memòria col·lectiva arreu de les terres mediterrànies, no només a Mallorca. És a dir, però això també mos passava, és a dir, que quan aconseguies que una dona amollàs o enfilàs tot allò que sabia i darrere una venia l'altra i era un prodigi, una meravella. He de dir que quan les vaig mostrar al senyor Francesc de Boix Moll, va tenir una alegria immensa, va estar molt content, perquè
era com un arbre que li faltava una branca, i aleshores s'acabava de completar aquella branca que faltava. I eren, jo encara els recollia com un material que la gent sabia, però molts me deien, jo sé aquestes, però, si haguessis conegut l'amo en fulano, però fa 25 anys que és mort, aquest home sí que en sabia. És a dir, sempre hi havia algú de referència que en sabia moltes més, que si ho haguéssim fet abans hauríem replegades més, sempre hi havia aquest punt de referència. Era fotut perquè sempre tenies la sensació de que perdies alguna cosa o que havies perdut alguna cosa. Però el llibre va sortir l'any 79, va tenir un èxit extraordinari, se va vendre molt ràpidament. He de dir que els dobbers que vaig guanyar amb aquest llibre els vaig donar per la constitució de Voltó, de l'associació Voltó, que era perquè arribats a la televisió catalana aquí a les Illes. Però, a part d'això, aquest llibre va tenir una funció extraordinària. Una funció que de cop hi havia una generació que ja no en sabia de gloses, que ja no en sabia cap de cançó eròtica. Els sabien els vells, i els vells se n'anaven. I hi havia ja una altra generació que ja no en tenia ni idea. Vengueren els fills d'aquells que ja no en sabien, i agafaren el llibre i les tornaren a prendre. O feren fotocòpies, agafaren el llibre i acudiren als foguerons en el llibre. És a dir, el llibre va servir de pont perquè tota una literatura eròtica tradicional, popular, se tornés a recuperar i tornés a ser una literatura oral. Això era, per mi, el més guapo que pugui haver passat. És a dir, haver servit de pont per tornar a ser una literatura oral. I això és, en definitiva, el que va passar. Anècdotes sobre el llibre, em podria contar moltes. Des de, per exemple, hi havia una llibreria a Palma, que era la llibreria Selecta, que era una llibreria que només venien gairebé llibres religiosos, i tenien aquest també, però tenien amagat a dins també. I com se venien els preservatius també, és a dir, també se venien amagats, és a dir, no, era el mateix que els preservatius. I record que me contava l'amo de la llibreria que havia anat un capellà i havia dit vull el darrer llibre d'en Gabriel Cinemadilla, vull el darrer llibre. I li havien tret un altre llibre que jo havia publicat fa més poc temps, que era un relat que havia publicat a les publicacions de la Badia de Montserrat, una novel·leta breu. I quan va veure el llibre va dir no és aquest que vull, és el vermell, perquè tenia la tapa, la coberta vermella. Bé, això són anècdotes que varen passar i que són guapes de recordar. Jo he duit una sèrie de cançons per aquí perquè vegeu clar, fins a quin punt hi ha vegades que són modificades pel mateix contador o cantador segons qui les sent. És a dir, si li diuen el Pagi Nord li diuen d'una manera, si l'en deien a mi l'en deien d'una altra manera. Curiós això, no? I, per exemple, ara en llegiré una perquè és una cançó que en la versió del Pagi Nord quasi no té perd el sentit. És a dir, aquesta sobre una gota de Cap de Pere. Bona, a Cap de Pere, diu així, a Cap de Pere una n'hi ha que cada dia va confessar. Ella fa veure que hi va per Déu i hi va per veure l'estimat seu. Li dona consol, li tira polvos davall el llençol. Davall el llençol hi van trobar unes beasses i un oberdà. Això està en el volum quart del cançoner, del Pagi Nord. I jo trobo aquesta altra versió. A Cap de Pere una n'hi ha que cada dia se'n va combregar. Ella fa veure que hi va per Déu i hi va per veure el pare Mateu. El pare Mateu li donà consol. Li pegà premuda davall el llençol. Davall el llençol hi van trobar
la de Cap de Pere amb un capellà. Canvia totalment la cançó. És a dir, és una feina molt interessant de comparar. Jo crec, així tot, que el Pare Llinàs va ser molt valent en el seu cançoner. Amb aquest tema, vull dir. Amb altres també, però amb aquest tema. Amb aquest tema, ell no va arribar a posar una cançó com aquesta que he dit ara, la segona versió. Això no ho va arribar a posar. Però sí que totes aquelles cançons que no deien el sexe explícit, sinó que el deien, que el feien suposar, aleshores sí que els posava. I era igual si se mal pensava la gent. És a dir, això és un acte de coratge i de valentia del seu moment i del seu temps, i en un llibre que devien haver de dur la llicència episcopal per ser publicats. Per exemple, hi ha una que és un exemple d'això que dic, i és aquesta de la cançó del Pare Llinàs, que és una que diu: jo anava per un brot i la vaig cuir sencera, i l'estimada que em deia: du-te'n cocial i tot. Clar, és una cançó aparentment innocua, però no, és una cançó que fa mal pensar. Aquestes els hi posava el Pare Llinàs, i això jo crec que és una valentia i un atreviment. Posaré alguns exemples més, com aquesta de la de Cap de Pere. Els frares de la Mercè tenen una xixisbea i no tenen altra idea que d'anar a veure-la. Aquesta la posa el Pare Llinàs. És una altra cançó valent, és un acte de valentia posar aquesta cançó. La meva versió, la versió que ja vaig trobar, diu: els frares de la Mercè tenen una xixisbea i no tenen altra idea més que d'anar a boixar-la. Canvia només més que d'anar a veure-la. Si el va canviar el Pare Llinàs o va canviar qui ho va dir, no ho sabrem. Madonna la cabana, així que al bord de matí veureu el sol sortir vermell com una magrana. Aquesta és una cançó popular. I aquí hi ha una altra versió, aquí, diu: i veureu l'amo sortir inflat com una magrana, perquè ell ne té molta gana del que vos el feis patir. El seu perdó no treu cara de tant que el feis demagrir. O sigui que hi ha tota una altra versió que possiblement el Pare Llinàs no coneixia, que no s'atrevia de dir-li, tot i que em van contar, però m'ho contaren, no sé si és bo, no? Jo no ho vaig comprovar mai, que hi va haver un metge de ciutat, de Suau, de cognom, i aquest metge havia replegat cançons eròtiques i que tenia una plec de fitxes i que els va donar al Pare Llinàs. I el Pare Llinàs les va guardar durant molt de temps. I finalment, ja en el final de la seva vida, segurament quan era més dèbil, perquè ha de pensar això, els va cremar. Jo estava dalt un ravell, una cama a cada banda, i una jove de randa vengué a prendre'm el capell. Aquesta és la versió del Pare Llinàs. I jo l'entenc d'aquesta altra manera. Estic damunt un ravell, una cama a cada banda, i una beata de randa me feia jocs a l'ocell. Aquesta altra, el lotes aquest estiu estava dalt un oastre, la meitat per cada banda, i una berganta de randa empaupava la perdiu. És a dir, hi ha sempre que això que és evident que hi havia una censura, una autocensura del mateix que la cantava o que la contava o també el mateix Pare Llinàs que no s'atrevia a posar-la i la componia d'una altra manera, no ho sé, tot és possible. En la Faus, no, aquesta no, de Mallorca fins al G hi ha unes 40 hores, hi ha 40 hores bones, de Mallorca fins al G hi ha 40 hores bones. A la cova de les dones sempre hi ha feina que fer. I a l'altra versió és: i en el remell de les dones sempre hi ha feina que fer. Jo duc la poma penjada a una ala d'escapell. No hi ha hagut cap ocell, buscaret ni passarell que la màgia espipallara.
la poma duia penjada a una ala del capell. I no hi ha hagut cap ocell que la m'hagi espipallada, sinó sols una vegada la perdiu d'un bergantell. Si no fos estat per ell, verge m'hauria casada.